Avui hem pujat fins a les Gavarres per fer un petit cim sense cap altra importància que formar part d'un repte que s'ha creat recentment, que és el repte dels cims, dels turons, també del Gironès. És el Puig de Maimí, 247 metres, està al municipi de Llambilles, just a sobre de la preciosa ermita de Sant Cristòfol del Bosc, el camí de Santa Pallaia i també cap a Puigdarques. És una zona preciosa per fer a peu o en bicicleta. A prop, molt a prop, hi trobem els termes municipals de Llambilles, de Cassà de la Selva i també de Forallac, que ja pertany al Baix Empordà. El cim està totalment cobert d'arbres, de vegetació, i per tant no té cap mena de visibilitat, sinó senzillament és el punt més alt d'aquesta zona. Sí que després, quan ja anem una mica més cap a llevant, hi trobem la zona del Baix Empordà, on els cims pugen una mica més d'alçada i s'enfilen cap als 400, una mica més de metres. El Puig d'en Maimí, un petit cim per fer una petita excursió que hem fet avui.